Jo crec que l'acte ha sigut un acte molt ben muntat, amb molta il·lusió. La gent s'ha vist que té unes ganes de canvi. Crec que en Juanjo a mi se me va convidar i vaig acceptar-ho de seguida. Crec que en Juanjo és un gran candidat. El que no podem fer és guanyar unes eleccions i quedar-nos als despatxos. Vull dir, crec que s'ha de fer territori, s'ha d'anar a visitar els clubs, s'han de preocupar i procurar pels problemes que tenen, demanar-los i donar-los solucions. El que no pot ser és que te votin, quedar-te allà al despatx i esperar 4 anys més i després fer, pues, no sé com diria, no? Fer coses il·legals quan faltin 6 mesos per la campanya per engarjar perquè te tornin a votar. Jo crec que el món no funciona així, la gent volem una estabilitat, els clubs de futbol la necessiten i nosaltres hem vingut per això. Jo crec que si la gent se dona compte de la importància que tenen aquestes eleccions i de la importància que se necessita un canvi potent, doncs si la gent se dona compte i se dona compte de la potència que té la candidatura de Juanjo, jo crec que Juanjo guanyarà i serà un triomf i una viabilitat i un triomf pel futbol català, sobretot pel futbol base.